darrere l'autostar que ha llançat aquestes 8 en la correguda més ràpid su una dels bosc que agafes cap davant su Ulleresàs. Ha estat distanciat a 5 Molinera Bert. A mitjan dels primers revolts, avantatge s'acorda per 6, una dels bosc en el seu costat hi ha 7. Turquia Saber, darrere ell s'ha quedat per la corda, su Ulleresàs, que va acompanyada per els 3 Timbola. Més enrere, per l'exterior hi ha els 2, un delinquentí, seguit a la corda, des 9 Tamara. A tot de campana passarà en primera posició 6, 1 dels bosc, totant 1 minut de 7 segons i 2 dècimes. Segona posició per 7, Turquia Sabert, a l'exterior ve avançant els 2, un delinquentí que travessa davant. Es col·loca en primera posició, en quart ha quedat ara su Ulleresàs, més enrere els 3 Timbola, el 9 Tamara i els 10 Virot. Tanquen el grup els 8 Sobirana i els 4 Únic de Font. A mitja recta, destacat davant els 2, un delinquentí, seguit dels 6, una dels bocs, a tercera posició, a la corda per su Ulleresàs, en el seu costat hi ha 7, Turquia Sabert i l'exterior avança els 3, Timbola, quan a 500 metres per metres, 2, un delinquentí, ha trotat 1 minut, 16 segons i 2 dècimes. Ja dins el darrer revolt, destacat davant els 2, un delinquentí, segon els 6, una dels bocs, a tercera posició, és per 3, Timbola, que va seguida a l'exterior, des 10, Virot. Sortint a la darrera recta, l'avantatge pels 2, un delinquentí, darrere ells s'obri el 6, un dels bols, més a l'exterior, ve avançant des 10, Virot, a la corda, i avança els 3, Timbola, entrant en els darrers 100 metres, l'avantatge pels 2, un delinquentí, segona posició, pels 6, un dels bols, a tercera posició, entre els 10, Virot, i els 3, Timbola.